Oh, que en són de cèliques des del finestral, les muntanyes blaves que alcen l'horitzó com l'epifania d'una catedral, emergint donades d'eternal faissó. Semblen un misteri d'evident esclat pel devot que admira amb esguard humil i present obscures selves de pecat en l'espill inscrites de llur clar perfil. De l'argila atàvica són l'intent més pur per copsar la pura contemplació. Per això s'esmiquen en bocins d'assur i entre el cel i terra fan de patrió. Per tot dir desclouen els cimals entorns, boques de conquesta del mutisme es creix, totes inspirades quan es lleva el jorn, totes taciturnes quan el jorn descreix. Oh, que en són de nostres des del finestral, les muntanyes altes que semblaven lluny, com una riera sota llur tossal, la dolor del viure plàcida s'esmuny.